el recordar tantos amigos, porque ya llegábamos a ser amigos. El peor año fue el 92. Mira cuántos. En el 92 fue un escándalo la de gente que se iba. Horrible, horrible, horrible. En el 94, en el 95 y en el 96 ya. Mira, ¿a qué extremo llegaba la problemática de la familia? Que cuando algún chico o chica se moría, nos llamaban y nos pedían que fuéramos, si queríamos, para recoger toda la ropa que había empleado él. Sábanas, camisas, trajes, de todo. Y no querían saber nada de lo que había tocado su hijo o su hija. Hasta ese extremo llegaba la fobia que se tenía por el VIH. Soc d'una generació una mica més jove, de molta gent que es va enganxar a l'heroïna i la gent jove va morir, no? En tots els barris, al centre, fills de banquers, obrers. Es parla de 2.000 i pico de persones. Es parla inclús d'un número igual de persones joves mortes a la Guerra Civil. Jo crec que es nota el que passava amb la sida era una cosa que de fet la gent moria dues vegades. El problema que hi havia realment amb la sida era que la gent moria, regularment la immensa majoria moria quan s'infectava i quan es desenvolupava la malaltia, però socialment també. Molta gent que ha patit aquesta malaltia sempre havien amagat, no? Que tenia la sida, potser s'ha mort del fetge o s'ha mort d'una altra cosa, però mai concretàvem que es moria de sida, no? I aquesta gent va donar la cara i, bueno, a casa meva sempre hem estat al front de les coses, hem dit les coses pel seu nom. I a l'afrontar i cridar en veu alta que la meva família havia sigut víctima de la sida, alhora també va confrontar membres de la família, no? Perquè alguns no volien que fos públic o anònim, però tant el meu pare com jo i la meva mare vam creure que era el millor homenatge per ells, no? Que la seva pèrdua en cap moment no tingués sentit, no? I així poder-los representar, no? Jo tenia amics que desgraciadament es havien infectat, jo els vaig... Era aquelles èpoques que surts i vas i tot això, i els veus com de sobte dius, hosti, aquell i l'altre, i de seguida ho veus, no perquè es veia, perquè de seguida es posaven malalts, pam, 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 i marxaven en una setmana. Per mi, en aquell moment, era una malaltia que s'emportava amics. Bàsicament era això. Era un gran desconegut, també, per mi. Un amic molt proper va morir en aquell moment i vaig pensar que en aquell moment el que calia era canviar d'activisme i volcar-me molt amb el tema aquest. I em vaig fer voluntari d'actuar a Barcelona. Yo era el coordinador de los voluntarios, entonces preguntó si podía venir, le dije, sí, puedes venir. Digo, además, mira, yo voy a casa de un chico allí en Sabadell. La zona del Vallès estava plena, cada dia hi havia més gent i més gent i més gent i més gent que tenia problemes amb la malaltia i que demanava ajut, perquè era gent que es quedava sola, i en molts dels casos, no tots, però en molts dels casos, altres era acompanyament, altres era que només volies parlar. Entrar en una casa donde no te conocían y a lo mejor los familiares tenían también reticencias, era difícil. I a Sabadell hi havia fills de grans famílies de la ciutat que no en van voler saber res i que més d'un volia arreglar-ho a cop de talonari. Hasta et trobaves que gent creient, doncs la Església els marcava, dient, perquè aquesta malaltia venia arrel d'haver fet coses mal fetes, no? Aleshores, què passava? Que els tenies que acompanyar, hi havia gent que es quedava sola, es quedava sense família, els tenies que enterrar. Me'n recordo d'un cas al Taulí, d'un senyor que el seu fill va contraure la sida, es va infectar i li va haver de dir, llavors li va dir el seu pare, va dir, però com és? Que soc homosexual a sobre. El seu pare no va voler saber res d'aquest noi, d'una gran família de Sabadell, que sempre tinc aquí la punta de la llengua i dic qui és, no van voler saber res. El fill va morir
i el vaig anar a veure. Dic, miri, el seu fill s'ha mort, va que ve a buscar diners per l'enterro. Va ser així, un nano de 20 i pocs anys. Aquest era el nivelazo que teníem, Con deciros que nos pasábamos la vida en los hospitales y en los tanatorios. Nosaltres teníem 30 anys, o alguns menys, i esclar, ens trobàvem amb la mort diàriament, no? I, clar, i tenies que parlar amb les famílies i tenies que donar cert acompanyament i consol a les famílies, no? I tu també tenies que ser fort. Perquè et parlo d'això, però et puc dir que tots els que hem treballat a dins, no? Tots els que hem sigut voluntaris dins d'Actua en aquelles èpoques, crec que ens en recordem de tots. Pasábamos por situaciones muy difíciles, muy traumáticas, pero sin embargo nosotros éramos felices porque lo hacíamos. Desgraciadament, la malaltia es anava escampant, van dir de plantejar-se d'obrir independentment una Actua a Sabadell. Bueno, el Cafè Positiu és, de fet, el primer projecte que hi va haver a Actua Vallès. Positivo era porque la gente eran positivos y el café pues porque era un sitio donde ellos podían hablar entre ellos con nosotros. Sense que ningú li demanés absolutament res, venia molta gent infectada i amb la malaltia desenvolupada que venien a passar l'estona. Un espai de protecció i on tots puguem ser com som. I això no només implica el VIH, sinó implica la teva orientació sexual, implica el teu color de pell, implica la teva relació amb les drogues. Ens reuníem en cafeteries al principi amb gent perquè no teníem lloc, però de les primeres seus que vam obrir, la primera seu que va ser aquí al carrer Avellaneda, gràcies a un gran xaval, el Joan, que ja no hi és, i el seu germà. El hijo que venía porque era positivo habló con su padre para que nos dejaran el local. De Caritas nos fuimos allí y oye, aquello fue maravilloso. Perquè aquí a Sabadell ens pensàvem que poca gent s'involucraria o ens vindria a veure, no sé què i tal, i aquell dia no s'hi cabia. Me'n recordo que érem nosaltres allà. Me'n recordo allà dalt que tenia que fer discursos i em posava, nerviós. I no s'hi cabia. Jo veia al final de la sala i pensava, mare de Déu, però si no s'hi cap, no? Al cap d'un parell d'anyets, va ser quan vam començar a Actua, hem de projectar-la ja, perquè Actua s'ha de fer gran, no podem ser una entitat assistencialista i prou. I és quan vam començar a dir, ostres, anem a mirar els llocs per on entra la sida a la vida de les persones. Vaig arribar quan estava estudiant a la universitat, al 98, perquè em van dir que feien un voluntariat en prostitució, amb treballadores sexuals, i tenia moltes ganes de conèixer, a part de tots els prejudicis que tenim o estereotips que tenim, qui eren aquestes dones. I és que el primer dia que vaig començar a projectar les meves pràctiques vaig començar fent ruta. I me'n vaig anar amb la Daniela Granollers. I el primer dia va ser agafar els trastos, les maletes, jo anava un maletí ple de xeringues, agulles i tubs i de tot, i ens vam anar a la carretera de Martorell a fer analítiques allà a la carretera, a les treballadores sexuals allà a la carretera. Això va ser el primer dia. I el que fèiem era repartir 4 preservatius i cafè. Això era l'únic que fèiem. I xerramelles, quan ens deixaven, quan no tenien clients i quan estaven de bon humor. Doncs vaig quedar amb la Dani en un bar, en un bareto de Granollers. Ella estava ja omplint fulls, ella estava ja amb la seva dinàmica, no? I era com jo m'afegia, no? Que ella ja havia començat. Les carreteres, en aquell moment, encara a les 4 que anàvem, que eren les d'aquí del Vallès, oriental i occidental, bàsicament hi havia dones, eren tradicionals de dones d'aquí. Sabia que anava a fer ruta, la Dani tampoc m'havia explicat massa cosa, va ser un xoc, no? Perquè normalment quan comences a fer pràctiques, primer et llegeixes el projecte, no? Veus una mica com funciona l'entitat. I com que se'ls ofereix visites ginecològiques amb analítiques completes i amb serologies del VIH, de sífilis, de tot, necessitava una infermera que fes les analítiques. A les prostitutes se les ha de controlar perquè són un focus d'infecció quan és totalment al contrari. Ara precisament hem participat en un estudi del CISCAT que treu estadístiques de si les treballadores sexuals tenen més infeccions de transmissió sexual que la població en general i cada any surt que no. I aleshores, en el moment en què
es va començar a professionalitzar el projecte, a pensar més i a dir, ostres, això és un col·lectiu que té moltes necessitats i que ens hi hauríem de posar més, va ser aleshores quan vam començar a entrar a clubs, primer, llavors a Casa Relax, a pisos, i allà el tant per cent de dones immigrades era molt, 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 molt més elevat. Truques al timbre, t'obren, eres tu, Daniela, no sé què, i bueno, un grupet de noies, no? Comences a parlar de coses bastant banals, no? Si necessiteu preservatius, si heu anat al metge, no sé què, i t'acaben explicant pues, coses molt dures o coses molt intenses o coses molt importants per elles, no? Que necessiten compartir. Això va ser la gran diferència, que les dones espanyoles feien molt temps que exercien la prostitució, per necessitat o no, però estaven molt acostumades i acabava sent una decisió pròpia. En els clubs i en les cases la història era bastant diferent en aquella època. Potser també em ve el record d'això, no? dels primers diagnòstics que vaig fer de VIH, que va ser dur. La prova ràpida consisteix doncs, en atendre persones que tenen la inquietud de si s'han pogut infectar o no. Llavors fem el test ràpid de detecció d'anticossos. Fem una punxadeta amb un dit, posem una goteta de sang amb una tira reactiva, el líquid reactiu i esperem el resultat. La primera persona que vaig diagnosticar precisament va ser una noia de 21 anys i per mi va ser molt impactant, va ser molt trist i vam plorar molt, però també va ser molt maco. En el fons, tot i així tinc un record maco. Reivindicar el dret a viure també, a viure feliços. A mi se'm fa difícil dir qui és heroi i qui no ho és, però jo crec que si algú van ser herois en aquella època, van ser la gent infectada, ho van passar extremadament malament. Per això vam voler fer aquell monument. Les màximes ruptures que he tingut a la meva vida va ser la mort dels meus dos germans. I quan em va comentar de fer la primera pedra, jo estava en aquells moments molt afectat. Va ser un acte preciós, va ser un dia de pluja, però va ser un acte molt maco. El banc simbolitza això, que la vida es trenca, però continua. I el que és el tros de les pedres és el llaç de la sida, el tros de dalt del llaç. I en la qual hi ha unes llambordes entremig que representen que són les víctimes de la sida, i tot plegat fa la composició d'aquest monument. Jo crec que quan jo vaig entrar a Actua, ja l'enfermetat estava, entre cometes, una mica més controlada, no cronificada com ara, però una mica més controlada, i no hi havia aquestes històries que t'explicaven els de la Junta o els expresidents, no? De gent que anava als hospitals a donar-los de menjar, a fer-los companyia, a rentar-los i que a la dutxa se't morien. Bueno, l'entitat és molt camaleònica, perquè clar, l'entitat va néixer per donar suport a les persones que en aquell moment morien, no? Ser un consol, i veig que tot això s'ha anat normalitzant i que estem ajudant a moltíssima gent, des d'un principi que era recolzar la mort, fins a altres que els estem fent una empenta per tornar a entrar dins de la cadena de la vida, ¿no? Me acuerdo, 29 de mayo, era 4 años desde que Rosé me ha recogido de la calle. Sí, así como está, que yo estaba muy enganchado, estaba en la calle, estaba físicamente en las últimas, que estaba en la puerta de una iglesia pidiendo, y un día aparece un chico, dice que estoy en una ONG, que tenemos varios proyectos, uno de los proyectos es piso de acogida y tenemos una plaza, a ver si me interesara. Y vale, pues para mí, sinceramente, en aquel momento era, vale, quitarle del medio, vale, dentro de una semana, pues ok, vale. Estaba en la calle durmiendo en cajeros, pues salido, llueve, sin dinero, con mono, y pues me despierta un chico. Hombre, hola, ¿me recuerdas? Si me suena algo. No, es que semana pasada vine yo y te ofrecí, pues que estás preparado para ir. Y era ¿dónde? Yo, no, ¿te acuerdas? Sí. Pero claro, me has dicho dentro de una semana, así que ya pasó una semana. En el año 2000 yo voy a urgencias, me hacen todo tipo de pruebas, todo me salía normal, en los límites, pero no había nada extraño, hasta que al final el médico de urgencias me dice, solo falta hacerte las pruebas de las
ETS. Y de repente cuando sale que soy positivo, seropositivo, pues me encuentro 8 médicos que son los especialistas de malaltías infecciosas. Otra vez el miedo de decir, voy a morir, algo malo tengo, me voy a morir. Y entramos a la pecera y me he empezado a hacer preguntas sobre mi vida, me he quedado dormido 2 o 3 veces. Dice, ¿no has dormido mucho? Sí, de verdad que no, que duermo poco. Me hizo llorar, me tocó todas las fibras. Sí. Al final me dio un abrazo y me dijo, mira, prepárate para el miércoles que vas a entrar al piso. Claro, entro, me hola, con las pintas que llevaba. No me sentí que era en mi casa, pero es como un rincón de seguridad. Yo estoy 10 años encerrado por eso, porque yo me notaba, también por mi TLP, me notaba que la gente me miraba, aunque no era verdad, pero ya en mi cabeza me decía o me hacía ver cosas que no eran, pero que yo sentía y me encerré. Tú vives rodeado de la mierda, vives en mierda, pero dentro de esta mierda estás seguro. Tú sabes lo que tienes que hacer, por lo muy mal que lo que es, tú sabes que por la mañana tienes que levantar, tú tienes la rutina del día dominadísima. Y el miedo de no saber qué va a pasar, eso yo creo que frena a mucha gente. Decir, cambio el chip, quiero vivir, quiero echar para adelante, ha pasado lo que ha pasado y ya está. Y eso fue lo que me enteré por Actua y fui a Actua. Tuve la entrevista con la Esther. És, tio, tu et coneixes, tu saps qui ets, tu saps el que et funciona i no et funciona, què podem fer per acompanyar-te? On estàs, on vols estar, què és el que has de fer per arribar-hi i com et podem ajudar, com et podem acompanyar. Parece muy raro, pero empiezas a disfrutar las cosas como ir a hacer necesidades en lavabo, limpio. Cuando, no sé, que la comida caliente, la cama limpia, ducharse. Hombre, lo podía encontrar viviendo en la calle, evidentemente, pero no lo haces. Yo conocí a mi marido hace también 7 años. Él fue el que me acabó de salir del mal ambiente, del ambiente tóxico con mi familia. Yo he tenido que escuchar que el VIH me lo he buscado yo porque he querido, y eso que para una persona que en parte sí y en parte no se la ha buscado, pero que te lo digan unos padres. Los sentimientos era la soledad constante, y en la calle más todavía. Pues digo, ¿sabes? Y cuando sabes que hay gente que están por ti, digo, es que importante, tiene tanto valor, es saber que hay una persona que le puedes contar y te va a escuchar, ja és un montón. Dins del projecte de Saba hi ha una pregunta que posa quin somni tens? Hi ha moltes persones que fent un bon treball i dins de la seva època Actua Vallès aconsegueix els somnis que diuen. I això és tan brutal, coses que en un determinat moment ho viuen com un somni, com una cosa que no aconseguiran fer mai. Todo lo que he vivido y todo el amor, confianza que me dieron a mí me gustaría mucho que poder transmitirle para poder ayudar a alguien. Mi sueño era que yo podía conseguir todo en esta vida. I de sobte em van proposar poder formar part de la plantilla i no m'ho podia creure, dic, increïble, no pot ser, o sigui, és un desig que he tingut sempre i que el veia molt lluny, no? El veia molt lluny, però igualment veient-lo lluny no volia deixar de fer coses amb l'entitat, saps? No em volia deslligar de l'entitat. Bueno, per mi és, no sé, és que hi ha tantes emocions, no?, barrejades a Actua Vallès, que una per mi sempre ha sigut un homenatge, no?, als meus germans,
sempre. Sempre jo he estat aquí per homenatjar els meus germans i se me'n va anar de les mans, no? Perquè de cop president i gestor de l'entitat. El sector va ser tots uns anys de la meva vida d'usos, en el sentit de fer moltes coses, però que, no sé, que em vaig, dels que humanament m'he sentit més orgullós. No? Actua hauria de desaparèixer. La finalitat d'Actua Vallès és desaparèixer i això seria la millor de les notícies, però no només Actua Vallès, totes les entitats. Espero que un dia puguem tirar la porta avall, no? I dir, hosti, que bé que s'està, Vinga, salut a tots. O sea, yo fui el que lo empezó, ¿no? Ha quedado demostrado. Sobre todo este nombre de Silvia, que salga, ¿eh? Ella venía con su coche y yo con el mío. El mío, el que está aquí, que tiene 20 y tantos años. Y este coche, bueno, se ha recorrido la Teca y la Meca. Acá en Ruti me lo conocía ya de memoria. Mi coche iba solo.